S'ha de ser molt curós amb les dades que es posen, amb el que es desgrava, el que no es desgrava. I després també és molt important deduccions o bonificacions que existeixen, que molts cops a l'esborrany no surt. I si no surt significa que estàs, entre cometes, regalant diners a Hisenda que et tocarien a tu. Per tant, també és molt important que no donis ok a l'esborrany sense revisar-ho o sense mirar-te'l. Hi ha molta gent que diu, no, a l'esborrany jo ja li dono ok i ja està perquè em toca cobrar. Ull, perquè a vegades hi ha alguna cosa que se'ns escapa, una bonificació que evidentment Hisenda no te la posa i si tu no la saps, doncs aproves l'esborrany i aquell any ja no has cobrat menys o t'has pogut deduir menys del que tocava. Si tens dificultats en fer la renta, principalment perquè tens propietats i no saps com fer la declaració de renta amb tot el que és declaració d'ingressos, despeses, el que pots deduir dels pisos que tens llogats, el que no, etc. Nosaltres som experts i et podem assessorar en aquest tema.